l'autor d'aquella obra per tots coneguda, Principito, deia que hem construït la nostra pròpia presó. O aquelles altres paraules de Llorenç, en record d'avui que si volem arribar a lluny, si volem trobar un sentit profund a la nostra vida, hem de mirar més alt, vol arribar a l'altre, més a fort. Déu, Pare de tot poderós, Creador del cel, nascé de Maria Verge, patir vaig el poder de Ponci, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn i la vida perdurable. Els preveres de tots aquells que acudis i contribueixin a la salvació del món, segueixin aquella força que va fer triomfals, perquè els que avui ens hem ajuntat per celebrar el repòs etern dels nostres germans difunts, especialment
gràcies.